Pareu això. Tu que ens estem flipant molt amb aquest teaser. Ai, en fi. Ei, què passa, gent? Em dic Sergi Dax, sóc il·lustrador i us presento Mitologia quilòmetre zero. Un canal sobre mitologia catalana on a cada vídeo us narraré amb les meves il·lustracions llegendes i rondalles de casa nostra. A més, també anirem als llocs on es situen. El primer capítol es penjarà el proper diumenge, dia 12 de març, a les 8 del vespre a YouTube. Els 3 primers vídeos es publicaran setmanalment. Després del tercer capítol anunciaré les noves publicacions a Instagram i a Twitter. Estigueu atents. I de moment, això és tot. Fins aviat.